Hello everyone, I'm here in Priorat, very close to the town of Lloar, where we have our winery. And this is the vineyard of Els Caragols, that in English means the snails, because as you can see, it's a vineyard that is very, very steep. And in this vineyard, we have the Carinyena, a very typical variety from here, from the Priorat. Actually, there are only around 150 hectares of all vines, mainly Carinyena and also a bit of Garnacha. We are making, for example, Perpetual, that is a wine made with these very old vines, all planted before 1945. And I can tell you, this is something unique. We only get maybe 2 or 3 branches of grapes from every vine. Everything has to be cultivated by hand. It's a lot of work. It's an heroic job that the vine growers are doing here. So today I would like to show you some of these vineyards and some of the people that take care of these vineyards. I'm sure that you're going to enjoy it. Come with me. Now we're going to meet Jaume Sabater, a friend of ours that has some wonderful vineyards of Carinyena, and he's going to explain us more what he's doing here. Jaume, què tal, com estàs? Hola. Com va això? Molt bé. Sí? Escolta, tens una vinya preciosa aquí, eh? És una vinya molt vella ja, que està plantada de l'any 1925, té quasi 1,5 hectàrees, 90% Carinyena. I això va plantar el teu avi? El meu avi. El teu avi, eh? Escolta, Jaume, i aquestes vinyes les estàs portant totes amb ecològic, sí? Sí, tota la vinya tot amb ecològic. Vinya, olives, ametlles, estan tot ja amb ecològic, de quart any ja. A part, intentes mantenir molt la coberta vegetal també, no? Sí. I ara m'estàs explicant que ahir per la nit et van entrar uns cabirols. Sí, a mig aquí que els agrada molt la Carinyena. La Carinyena, ostres. Si hi ha ceps de granatge entremig no la toquen. A mi també m'agrada molt la Carinyena, eh? Sí. I tu que tens vinya molt vella, no? Per exemple, aquesta és del 1925, no? Però també tens algunes parcel·les amb vinya jove, no? Quines diferències hi trobes, tu? Sí, tenim vinyes més joves de 20-25 anys, fins de 3 i 4 anys. La diferència és que a la vinya vella, fins ella ja més, no sé si acostumada a tot, al clima i tot, les malalties són molt més baixes a la vinya vella que a la vinya jove. I ara què en penses? Vols que el teu fill pugui continuar també, que se'n puguin cuidar d'aquesta vinya d'alguna forma? Sí, i tant. Estem plantant vinya, aquest any hem plantat més de 4.000 ceps, ell està dintre del tema i supercontent de poder també deixar la bodega i treballar bé a bodega també. Però el poder sortir i estar directament a la terra, ell és feliç així. Carles, home, Miquel, com estàs? Què tal? Molt bé, aquí. Escolta'm, aquest coster, Déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do, eh? Sí. És envinat, això. És per posar en forma. La finca aquesta la va comprar el meu besavi l'any 1912. 1912? 1912. I aquesta part ja estava plantada. Déu-n'hi-do. No et sabria dir quin any se va plantar, però ja estava en plena producció. Fantàstic, fantàstic. I aquesta mateixa vinya vosaltres l'heu cuidat i encara està aquí. Sí, la veritat és un tresor, això. Sí, a part, com que està molt a prop del poble, doncs la veiem des de casa. Llavors sí, aquí va treballar el meu besavi, i va treballar l'avi també, igual que el meu pare, fins als més de 80 anys. El meu pare, i ara doncs ho fa jo. Sempre ha sigut la finca de retiro de la gent gran de casa. O sigui que tu d'alguna forma estàs a casa, obres la finestra i pots mirar com està la teva vinya. Sí, exactament. Això està bé, eh? Home, i tant, sí. Forma part del nostre paisatge quotidià. Quines coses vas aprendre del teu pare, del teu avi, de com cuidar aquesta vinya? Al final el que aprens és que tot costa molt treball, s'ha de ser molt constant, i quan les coses no van tan bé no pots deixar-ho córrer, has de continuar perquè les èpoques van canviant. Només així s'entén conrear costes com aquests que deuen tindre al voltant del 40% en alguns llocs. Joan Carles, escolta, tu ets viticultor, la veritat és que per aquí a la zona et coneix tothom, però és que a més és el batlle de Porrera, no? Sí. I com ho combines això? Perquè segur que no és fàcil. Tens inquietuds, com totes les persones, les inquietuds se canalitzen, entenc, de moltes maneres. Entres per casualitat al món de la gestió municipal més que de la política, dels pobles petits. Sí, es coneix tothom ja. Es coneix tothom, i doncs hi ha el cuquet aquest d'acabar decidint, de veure't útil per la comunitat, i això és un cuquet que vas desenvolupant i aquí estem.
Molt bé, molt bé. Bueno, jo crec que és maco també, no? I que demostra també que et preocupes, bueno, per una banda pel paisatge, no? I per les teves vinyes aquí, i després per les persones, que al final les persones són part d'aquesta terra, d'aquest paisatge també, i que diu molt de tu també. Sí. Molt bé. Most of the times when we open a bottle of wine, it's in the wine cellar or sometimes at home or in the restaurant, but I really love to open bottles of wine in the vineyard. It's a very special feeling. It really gives you special energy to be close to the vines and looking at them and at the same time tasting. And to me, Perpetual is a wine that, well, its own name says it. Its own name talks about time, no? How to defeat time. And to me, Perpetual is this, a wine that tries to recover these old vines, tries to keep this heritage that we have in the Priorat. So at this point, I would really like to thank to all the vine growers that help us to contribute to make this wine. And I want you to think, every time that you open a bottle of Perpetual, think about this landscape, think about these old vines, and most important, about the people that is behind them. Salud.